Vet ací que tan bon punt en Rovelló es va menjar l'esmorzar d'en Jeremies, va aparèixer la Isabeló. Avui us vull parlar d'un altre dels pecats capitals, la luxúria. Jo encenc en la car mortal els desitjos a trompons i desvetllo les passions i sóc la que faig més mal. Mentre dormien al bosc, els dimonis han temptat Rovelló i Lluquet. El primer ha caigut a la temptació menjant-se l'esmorzar d'en Jeremies. I en Lluquet? Recordeu que us vaig explicar que en Jetzer s'havia venut l'ànima al dimoni perquè un llop se li menjava els xais? Doncs en Jetzer té una filla que es diu Isabeló i que pateix molt perquè el seu pare no vagi a l'infern. Ja us vaig dir que en Lluquet el salvarà, en Jetzer. Però això encara no ha passat. Així que la Isabeló es dirigeix al bosc on dormen Lluquet i Rovelló. Cerco herbes de remei pel meu pare, que està molt malalt, pobret. Lluquet va de bòlit. Està tan enamorat de la Isabeló que li cau la bava. Se li en van els ulls mirant-la, sentint-la, olorant-la. Tant que no sap ni què li diu ni què contestar. I és clar, s'hi fica de peus. Quin mal té? Home, centra't, Lluquet, centra't. Que no veus que pateix? Deixa de menjar-te-la amb els ulls i sigues més assertiu. Que està patint. Coi de bailet. En Rovelló també està incòmode. Al principi feia broma, dient que si la Isabeló buscava rovellons, que ell és molt guapo i tal. Però en Lluquet, la broma li fa zero gràcia. Després veu en Lluquet que fa el préssec. Creu que fa nosa i sap que en Lluquet voldria que marxés, però no sap on anar. Té massa por. I ara que en Rovelló no en sent, la veritat és que és una mica xafarder també. Isabeló, si vols, ja te l'escolliré jo a les herbetes, que almenys faré alguna cosa més que estar-me aquí contemplant-vos. Quin un, en Rovelló! Després, la Isabeló i el Lluquet tenen una conversa una miqueta cursi. Es tiren els trastos. I tu, Isabeló, si no és demanar massa, ja hi podries pensar alguna vegada en aquest pobre rabadà. Ai, Lluquet, que em faràs enrojolar. No hi ha pas cap mal en això que et demano. Com que això que em demanes ja ho faig. I el Lluquet s'anima. Què vols dir? Que ja hi penses de tant en tant en mi? Que si penso, d'ençà de la boda de Josep i Maria, que no faig res més que pensar en tu. De cert, Isabeló. I com hi penses, com, en mi? I penso com si hagués estat una nit tenebrosa i tormentosa i trista, que semblava que no havia d'acabar mai. I com si de sobte aparegués la llum del dia, el sol i l'alegria. I com si la llum, el sol i l'alegria fossis tu, Lluquet. No faré comentaris. Val més que aplaudeixi i deixi que marxi. I sabeu què ha passat, mentrestant? Que Satanàs ha sabut que Maria està embarassada. I Satanàs malpensa i barreja supèrbia i luxúria a parts igual i vol fer mal a Maria. I crida a tots els dimonis i... Aquí, Lucifer! Aquí, fúries de l'infern! Però ja he dit que l'àngel sempre està al cas, oi? No acudiran a ta veu, perquè avui és un gran dia que dels segles daran fe.
Vés-te'n, Satanàs, i amaga't, que avui baixa Graviel per anunciar la gran nova que el misteri s'ha complert. Ofega la teva ràbia i amagueu-vos tu i els teus entremig de les tenebres i en el pregon de l'infern. I després passa un dels moments més bonics i tendres dels pastorets. Maria està molt amoïnada. No sap com ha quedat embarassada, no ho entén. I l'espanta pensar que està engendrant el fill de Déu. Senyor, què és això que m'hi empassa, que el meu cor salta joiós i el meu esperit confós en un nou amor s'abraça? Serà il·lusió o és certesa? Més tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor em cor pren pensant en tanta grandesa. Quan més l'amor m'ha rendida, ve com una nova vida, que en ma vida ressorgís, i em sento forta i defallida, com en un místic encís. Més, oh Senyor, perdoneu-me, i d'aquests pensars lliureu-me, que per mon voler no ha estat. Pietat, Senyor, retorneu-me amb adolç humilitat. Per aclarir-ho tot i consolar-la, apareix un altre àngel, Gabriel, que li explica a Maria què és el que li està passant. Salve, Verge Immaculada, del Senyor sou escollida, d'entre totes beneïda i entre totes alabada. Estrella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. En vostre cor reina pia com ponzella en eclosió i germina la llavor que ha de florir en son dia. Per mare heu estat triada, a cent castes sense igual, i en el vostre si virginal el fill de Déu hi té estada. Maria està aclaparada. Déu-n'hi-do el que li està passant, no? Però ell accepta l'encàrrec diví amb emoció.